Pel grup socialista de Catalunya té la paraula Marta Moreta. Gràcies, president. Senyor Antoni Aguilera, president de Creu Roja Catalunya, i Enric Morís, coordinador, moltes gràcies per ser aquí. Realment és un estudi que la veritat és que, com comentava el company de Ciutadans, és molt fàcil de lectura i això permet de fer una anàlisi molt exhaustiu del que està passant. Llegint l'informe et dona una situació molt global del que està passant a Catalunya i, per tant, és d'agrair que s'hagi fet un informe d'aquestes característiques que sovint molts informes no són d'aquesta manera i, per tant, és d'agrair. Del que es desprèn de l'informe és que tenim un país cada cop més pobre dels autòctons i dels immigrants, a tots dos, i que, com bé han dit vostès, això s'ha equiparat amb la gent autòctona i ens trobem també ara amb dificultats, amb moltes dificultats, més o menys la meitat per meitat, més o menys, que tenen problemes de tot tipus, i per tant entenc que això és una situació dramàtica la que estem vivint a Catalunya en aquest moment, no només pels immigrants sinó per tothom que està passant en situacions d'aquestes de pobresa extrema. En quant al tema d'ocupació, sí que m'agradaria parar una mica d'atenció en aquest tema. Si no ho he entès malament i llegint l'informe i també el que ha explicat el senyor Enric Morís, és que augmenten els autònoms, si ho he entès bé. No sé si és que no ho he entès bé, o jo no ho he llegit en l'informe, però quan ho ha dit és que potser no ho he entès jo, vull dir que ja em rectificarà. En tot cas, sí que em volia parar amb el tema dels autònoms, perquè jo precisament vinc d'una comarca en què hi ha molts immigrants que estan treballant com a autònoms, com a falsos autònoms a les cooperatives càrniques, estic parlant de la comarca d'Osona, i per tant conec molt bé el problema i entenc que és una situació que no és gens acceptable en aquest moment el que està passant a les càrniques, perquè aquests 10 punts que estàvem parlant del salari mínim que estan per sota, en aquests casos estem parlant de molt més, i en unes situacions molt desagradables i molt precàries. Això vol dir que la família de tota aquesta gent que estan treballant de vegades més de 12 hores amb escorxadors, deixen totalment davant de la família, que se n'encarrega la dona. Aquí també voldria parar un parèntesi en dir que els immigrants, molts, i aquí sí que ho diu l'informe, els que estan parats són les dones i no els homes. Per tant, les dones s'encarreguen de la tasca familiar del dia a dia, mentre que els homes treballen. Però és que si les condicions laborals són les que estic explicant, és evident que no pot ser de cap altra manera. Per tant, aquí penso que hi ha un treball, insistir amb totes les entitats per poder treballar de forma conjunta, institucions i entitats que treballen el tema per fer entendre i formació per les dones, perquè són també les dones les que haurien de poder treballar. A mi m'agradaria acabar, perquè ja s'han dit moltes coses i per tant no cal insistir perquè és molt clar, però sí que m'agradaria que des de Creu Roja em poguessin dir quins són els 3 aspectes que creuen més necessaris per posar èmfasi en aquest treball que estan fent vostès a la Creu Roja, que són necessaris per tirar endavant en els propers anys. És a dir, no sé si m'explico, què és més important? Tenir diners és molt important, no? És molt important, però quins són els 3 aspectes, i no els voldria dir jo, sinó que m'agradaria que ho diguessin des d'una entitat que treballen dia a dia amb aquests problemes, per tant que em puguin dir quins són aquests 3 aspectes que ells consideren imprescindibles i necessaris per continuar treballant en la tasca que estan fent, que és excel·lent. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, diputada.